Senyor pirotècnic, pot començar la mascletà. És una bona manera de fer la introducció. Bona nit, benvinguts a la Cafetera Express. Avui en monogràfic, en aquest nou partit, que així tinguem dia. I dic lo de senyor pirotècnic, pot començar la mascletà perquè el revol ha sigut doncs, pràcticament com una mascletà. Avui coneixerem eh, més a fons a les dues persones que estan donant la cara en este nou partit, Partit Social de Gandia, i sabrem, sabrem del perquè, del perquè aquesta creació de jo pense que és a Bocanà, d'aire pur, de democràcia, que qualsevol ciutadà pot fer i muntar aquest partit per a aportar alguna cosa de del que ja pràcticament tenim en la nostra ciutat. I tenim en aquest cas al cap de llista, de moment, així n'apareix que marca la circumstància, Mònica Richard, bona nit, benvinguda. Moltes gràcies, Juanjo. Molt bé? Molt bé. Ahí anem, aguantant el, temporal, ah, aguantant el temporal, però bé. I la seva madreta, en aquest cas, no sé si dir la mà dreta o la mà esquerra, senyor Pablo Sánchez, bona nit, com estàs? Bona nit, bé. Bueno, Mònica, la primera pregunta és bàsica, però abans coneguem el nostre analista polític, don Alberto Pina, com estàs? Bona nit. Bona nit, Juanjo, i un autèntic plaer, com sempre, estar així un ratet en tots vosaltres, en Mònica Richard, en Pablo Sánchez, i anem a veure què és el que passa. Jo no tinc la sort de conèixer-los a ningú dels dos personalment, per lo tant, tindrem temps de fer-li tot tipus de preguntes als dos per a que ens expliquin com està el tema. Jo no sé què és el que passarà, el que sí que puc avançar és que quan les persones que apleguen a aquest plató eh, venen sense un foli, tenen un parell de nassos, són valents i tenen les coses clares. Eh, en aquest cas, en aquesta introducció, Mònica, per què? Per què un nou partit? No, nosaltres naixem un poc del desencant generalitzat dels ciutadans. Nosaltres som gent de a peu, gent del carrer, ens prenem cafè tots els dies en les mares del col·le, ens al gimnàs, treballem, ens relacionem amb la gent de la falla i veiem que hi ha un desencant generalitzat cap als dos grans partits. Uno, perquè està el govern i no està fent el que la gent espera, però l'oposició tampoc està reclamant tot allò que el ciutadà de dia a dia Necessita, perquè la gent un dia al carrer està passant-ho mal. O sigui, la gent no arriba a fer de més, la gent no pot pagar els llibres als xiquets, els xiquets molts dies, perquè això m'ho ha dit el meu propi fill, van sense esmorzar al col·le, eh? i és una verdadera llàstima. I la gent està completament desil·lusionada per un costat i per l'altre, i nosaltres aspirem a això, pues, a ser, com bé has dit, un ventall d'aire fresc a aquest Ajuntament. Sí que mos, mos encantaria, vamos. La gent eh, ja es creu que aquest partit eh, pot donar més, més guerra del que molts es pensen? El Poco a poco y el boca a boca, sobre todo entre nuestros círculos, está haciendo que la gente, pues eso, empieza a creer, ¿vale? Porque hay mucha gente que está hablando mal de nosotros y eso está provocando, pues, que esté un poquito la duda. Lo bueno que tenemos nosotros es que somos muy de, de a pie, ¿vale? Todo el equipo que estamos de momento somos muy de a pie y eso hace que cuando hablas con una persona te crea, porque te conoce, te cono somos de Gandía todos y ven que lo que le estás diciendo es la verdad y ven que si este partido se ha creado es por la necesidad que tiene esta ciudad y la verdad que estamos teniendo una repercusión bastante buena y cada vez son más las llamadas de que contemos con ellos y veremos. En este caso, Pablo, ¿sois o queréis ser lo que muchos políticos no llegan? Es decir, pisar la calle, saber los problemas de primera mano, el tú a tú, el hablar delante de una taza de café. Sí, o sea, ya, ya no es en política, yo creo que también en el mundo empresarial y en muchos sectores es bueno estar en la calle. O sea, nosotros creemos que menos despacho y más, más calle. Porque de verdad en la calle es donde la gente te puede decir los problemas, donde tú los ves y donde luego puedes en el despacho dar soluciones. Pero si estás encerrado en un círculo, en una burbuja donde no ves la realidad social, no puedes hacer nada. Roberto. Bueno, pues jo el primer que voldria és fer-li una pregunta concretament a Mònica Richard perquè, anem a veure, a mi que la gent parle bé o mal de vostè, senyora Richard, i del senyor Sánchez i de, en definitiva, de les persones que estan en vostè, pues bueno, mete igual. Això forma part de l'entramat polític, és normal que uns s'esclaven els altres, però pareix ser que, a més, han hi ha hagut amenaces cap a la seva persona i cap a la seva família. Això pareix que vostè ho ha denunciat inclús eh, als mitjos de comunicació. Però tant, eh, senyora Richard, eh, jo voldria saber en concret si vostè i la seva família han segut amenacades per se en certa medida al Partit Socialista o en realitat per qui es sent vostè amenaçada? Realment sí que m'agradaria deixar clar això, no han sigut amenaces directes, sí que va haver una molt gran pressió el divendres de matí cap a la meva família, clar, la gent es llança el rumor als mitjans de comunicació a l'ESA del matí, a començar les cridaes, però nosaltres la nostra consigna a nivell intern era no agafar el telèfon a ningú, hasta no llançar el nostre propi comunicat. Nosaltres estàvem en contacte entre, entre tot el grup que formem aquest partit i amb els nostres familiars com és possible. Al no poder contactar amb mi, doncs, pues, via els meus familiars directes, meu germà, ma tia, s'intenta localitzar a mi de qualsevol manera amb una pressió brutal que anava a, pat a patir molt, de que això tindria una repercussió cap a la meva família, o sigui, sea, que per via redes socials anirien a, a per mi... bueno, la veritat que prou desagradable, prou desagradable. I, I, com... I com? Com creus tu que li has sentat a ta tia, que és la presidenta d'Honors de del Partit Socialista, eh, esta, no sé si dir, eh, si sí o, o, o trencament del Partit Socialista, o no sé, com defineixes? És que a nosaltres ens agradaria deixar clar una cosa, o sigui, jo fa dos anys i mig que no milito en el Partit Socialista, no som una excepció, no som una nova creació, oh. jo m'aparte, m'aparte, veig les coses des del carrer, i a partir d'ahir que tenim la vena política en la meva família, doncs pues és cert, la tenim, la tenim i mos pica, i quan la gent ha començat a dir que ja, tenim problemes, algo podríem fer, i què fem i què no fem, doncs pues és un poc com ens tirem avant Matia, jo... Antes que puede estar decepcionada, pero yo, Edillo, volveré, yo, Matías, la bui que la volveré, perdamón, del Partido Socialista, del Partido Social de Gandía y de cuál se va a la política. Estén hablando de personas, en este caso, ¿no? Porque, bueno, un político que parla Xina, pues, dice un poco. Es que eso es lo que estamos hablando eh, en los medios que nos estáis dando la oportunidad, que ya no es el nombre, o sea, cuando decís quién está en este partido, en este partido está desde un camarero hasta un abogado hasta un electricista, o sea, somos personas. Pero tenemos algo en común que es Gandía. O sea, nuestra misión es dar soluciones a esta ciudad que no las están dando. O sea, nosotros siempre lo hemos dicho: si tanto el PP como el PSOE viéramos que, que son válidos para esta ciudad, nosotros no entramos a esto. O sea, no tenemos necesidad, cada uno tiene su trabajo y esto incluso nos está dando problemas en el caso de no llevamos dos días sin poder comer para reunirnos, quedar este sábado fuera de horarios, porque todos tenemos nuestras obligaciones. Pero claro, como vemos que esta ciudad tiene partidos que se dedican a que se primarias, que se europeas, que si no sé qué, que si no sé cuántos, cuando tú luego ves que tu amigo tiene que cerrar un bar, que lo que dice Mónica, hay niños que no tienen para almorzar. O sea, podríamos mirar para el otro lado, pero es que sería muy triste. O sea, necesitamos un partido que dé soluciones, pero soluciones desde pequeñas a grandes. Menos prometer y más actuar, y eso se hace desde la calle. Una buena frase, don Alberto, menos prometer y más actuar. Sí, bueno, pero eso es el pan nuestro de cada día de la política. La política arriba, aquí arriba, y después pasa el que pasa. Pero bueno, ¿qué tienen que hacer? De todas formas, una pregunta, pero hay dos. Como que son dos ex militantes del Partido Socialista y actualmente están decepcionados de la política, yo pensé que en primer lugar se habrán decepcionado del propio Partido Socialista, porque ya no están en él. O sea, ¿qué él ha hecho que el Partido Socialista en el que van Creure y dirigía al señor Orengo, ahora en estos momentos ya no creo en ese Partido Socialista ya no creo en el señor Orengo, porque la señora Richard va a ser rechidora durante times en el señor Orengo. ¿Qué es lo que ha cambiado en todo este tema? Poc la decepció a nivell professional, inclús a nivell personal. Jo eh, perteneixia al Partit Socialista d'una manera, l'última legislatura, eh, això és la veritat, va ser molt dura, el, el senyor Orengo estava molt dins del despatx i poc en el carrer, i molts que sabem en el carrer intentàvem obrir els ulls però no va per manera jo acabo la legislatura, faig la campanya, ja no perteneix a la candidatura, acaba la campanya i arriba el Congrés. En el Congrés del Partit Socialista a nivell nacional se planteja la renovació, se planteja Carmen Jacón com a la renovació del partit, l'aire fresc del partit, que jo considero i la vaig apoyar que era completament necessari, Carmen Chacón per per 18 vots en Sevilla i ahir és quan jo dic hasta sí. Hasta sí perquè així són els mateixos senyors, amb les eh, mateixes silles i aquí no la suelten ni Dios. Sí. Entonces és quan jo dic, mira, hasta sí, ja m'aparte, Y al cap de tres años, pues nace esta nueva ilusión? En mi caso, claro, de... ¿Sí? Yo no he sido ex militante del PSOE en ningún momento, vale. Sí que sé que hay fotos porque yo pongo el ejemplo siempre y como el deporte me gusta pongo ese ejemplo. Yo soy del Gandía de fútbol, pero también soy del Madrid. Pues en este caso en la política pasa igual. O sea, el Partido Social de Gandía es un partido local, solo para Gandía, para Valencia, para nacionales y para europeas. Cada uno luego tiene pues un ideal más de izquierdas o más derecha o más de centro. Entonces que nos relacionen. En local está claro lo que somos. Partido social de Gandía. Pues a, a raíz de tus uh, palabras, Pablo, ¿cómo os definiríais? Centro derecha, centro izquierda, centro en medio, no sé. El otro ya lo estábamos hablando y nuestra definición es un partido de Gandía. Ni de centro, ni de izquierdas, ni de nada. La o sea, queremos lo mejor para Gandía. Bueno, nosotros aportaríamos también un poco. Lo que volvemos a sentir común. O sea, si es que lo que fa falta en la política és un poc de sentit comú, però igual pues podem agarrar lo millor de la dreta, lo millor de l'esquerra, però si és que avui dia s'han produït aquests valors de la dreta si es que i de l'esquerra. Si és es que la És un, un fil el que separa. Entonces, realment, el que es tracta és un poc de, de, posar sentit comú i el que deia Pablo, la nostra prioritat i objectiu directe serà Gandia. Mm -hmm. Gandia per damunt de tot. Entrem en temes un poc més espinosos, Mònica, perquè el que una persona siga insultant no agrada mai, però quan aquests insults venen de gent que han sigut companys teus, que han sigut eh, eh companyes de files, crec que dolen més, no? Home, clar que dolen. I hi ha gent en el Partit Socialista que jo aprecio i apreciaré per molt que se diga, no? Això, això és aixina. I dolen perquè... Dolen o no dolen? Perquè al final tots els palos venen pel mateix costat. Yeah. I, però després també diuen, no té capacitat, no té capacitat i estoy 8 anys contigo. O sea, ells ja soles se desmonten, no? Eh, eh, pues si no valia per mentir a fora, si, yeah. si ningú havia demanat estar ahí. No, però sí que és de veres que és gent a la qual es treballa a colze a colze, te coneixen perfectament, i jo penso que més... És, és molt dolent perquè damunt la sensació que et dones que l'únic que tenen és por. Llavors intenten desacreditar-me a mi, a la meva persona, a nivell professional, a nivell personal i inclús a nivell físic, que ja me pareix brutal. En este cas, senyor Pina, que intenten desacreditar a Mònica per eixer eixe partit socialista, eh, vol dir algo que almenys està nerviosets, no? Bé, doncs fins ara estàvem sempre acostumats a que si hi havia decisions o gent que estava descontenta sempre era en les files del Partit Popular i clar, el Partit Socialista sempre estava feliç per les discussions del Partit Popular pareix que el Partit Popular està més únic que mai i en el Partit Socialista no passa exactament el mateix i d'ahir ve la por que es comencen els socialistes, molts socialistes a no estar d'acord amb el que està passant des del Partit Socialista i tal volta ahí els vinga la por, però eh, jo voldria fer una pregunta també a Mònica a Richard o a Pablo, me dona igual el que me la conteste eh, han dit que estan desencantant porcentatges dels dos grans partits polítics. Però el que és evident és que després de 28 anys de govern del Partit Socialista en Gandia, l'herència recibida han sigut 50.000 milions de deutes que ens va deixar el senyor Orengo i el Partit Socialista gandiense en la ciutat de Gandia. Eh, jo no sé si és possible fer algun tipus de política en Gandia actualment en este deute. O vostès pensen, alguno de vostès dos, que en aquestes circumstàncies tan dramàtiques l'actual alcalde del Partit Popular, Arturo Torró, té algun marge de maniobra davant d'este deute descomunal que ens ha deixat el Partit Socialista i concretament el senyor Orengo? Home, doncs la veritat és que no és que tinga marxa, però és que tampoc està minorant la deuda. I això és real, hi ha moltes coses de coste zero que no se fan. I posem un exemple molt clar. Estan fent-se a la platja financiats per l'Ajuntament. Llavors nosaltres, a, a nivell intern, estem plantejant vale, mi em pareix molt bé que es facin events a la platja, com més millors i que els hostels treballin. Completament d'acord, però perquè ho ha de finançar l'Ajuntament. L'Ajuntament que se disga, en aquest cas el pàrquing, el camp de rugby, un camp de futbol, però si l'empresa a cuenta i riesgo, que vaja no vaja gent, ja s'intentaran ells la seva promoció, O sea, y coméis a moltes. Es que lo, que lo que hablamos tampoco está bien. O sea, cuando uno entra en el poder se encuentra lo que se encuentra. Yo podemos entender que el primer año pues te encuentres deudas y es lo que hay, pero con lo que hay se juega. O sea, lo que no se puede es estar todos los días de es que la deuda, es que la deuda, vale, pero es que hay gente que tiene problemas serios. O sea, lo que hay que es, con lo que hay, eh, reaccionar. Y hay muchas cosas que se pueden hacer a coste cero, hay muchas cosas que se pueden hacer invirtiendo a la empresa privada si hay beneficio mejor para la empresa privada, pero si no, que tome el riesgo. Y luego, a veces, si no, hay, no hay que pensar siempre en grande. Desde que llevamos una semanita, eh, nos están entrando proyectos muy buenos, encima de gente de Gandía, y costes baratos, costes que pueden tener una repercusión muy rápida. Pero sobre todo eso, que ya se dejen de la deuda y no hacemos nada porque los otros nos dejaron y vosotros porque de la comunidad valenciana no nos dan, ya, pero y Gandía qué? O sea, que se dediquen a, a, a dar soluciones. A mí me entrado, que está ahí sí. poco. un poco. en la dinámica de del fer y desfer. Yo vais a fer, yo desfais, tú tornes a fer, lo que tú vas a fer no me agrada. Y la gente, un poco, no, es que no está ahí, no esté en poca de de grandes proyectos ni, ni magníficas obras. La gente tiene una realidad social moldolenta y es momento de humanizar la política. Vos pues hem dit que el Partit Socialista s'ha posat un poc nervioset i ahir van algunes perles que han soltat des de les seues files. Per exemple, el senyor José Manuel Prieto diu, lo de Mónica Richard i companyia no és un partit, és una broma pagada por Torro. Bueno, el senyor Prieto, pensa això, pues me Que queda estatitzada que algo queda. Exacto, no, és un poc, pues, jo, jo ho dic i ahí queda. Doncs pues, mire, nosaltres no estem comprats per ningú, tenim la dignitat i la de suficient per no estar comprats per ningú. y lo de una broma pues ya se bora, moratos de momento el partido part está constituido como tal, hemos a firmar estrés en el notari y, y bueno el partido está en y en faremos un equipo y tiempo el tiempo claro y luego sí. eh, lo que decimos si somos una broma pues que en vez de estar criticándonos insultándonos que se dediquen a hacer política o sea porque a mí me hace gracia que mientras están pues eso haciendo esos comunicados no están a lo que tienen que estar y que es al, pues eso al problema del día a día eh, ayer salió la noticia de que dicen los hosteleros que estas fallas no van a tener ninguna repercusión y nadie dice nada. O sea, pues que tanto el gobierno que está ahora o la oposición vean soluciones para que el año que viene no pase lo mismo y el otro no vuelva a pasar lo mismo. O sea, en vez de estar que si Mónica tal, que si este partido es de risa, entonces, ¿qué haces perdiendo el tiempo? Dedícate a la ciudad. O sea, vienen fallas y qué? Los hosteleros siguen igual. Cero, no podemos... Y luego vas a otras ciudades como Valencia y está a reventar. Pues yo creo que mi ciudad, como es Gandía, le puede hacer mucha competencia a Valencia en temas de fallas. Tienen las ideas claras, ¿no, señor Pina?, Bueno, pues sí que ho pareix, sí. Jo no tenia el gust de conèixer ni a l'un ni a l'altre, però bueno, per lo menos desparpajo tenen, ja veurem què és el que passa, però se'ls veu prou desparpajo i les idees prou clareixen els dos. Jo voldria eh, saber un, algo més, perquè sabem que els dos estan en este projecte, però s'ha parlat de que n'hi ha molta més gent darrere, però jo no sé quanta, és a dir, quanta gent n'hi ha darrere de vostès dos? És a dir, estan vostès a soles o estan més acompanyats? Poden saber algo més? I gran darrere, seguim ampliant-lo, perquè de fet m'agradaria fer una crida a tot aquell que vulgui sumar-se, que es posi en contacte amb vosaltres, perquè estem oberts a tot, així tot el món suma, així, així ningú resta, així, així ningú resta. Així, estem oberts a tot. Però mira, avui mateixa, a banda del nom de Carmen Puig, companya psicòloga i, i amiga, avui hem llançat ja als mitjans de comunicació Joana Tomàs, exregidora del Partit Socialista, que en quan va veure tot el que s'estava difamant sobre la meva persona, em va cridar i va dir, Mònica, al teu costat, pel que faci falta. En aquest cas, Alberto, Joana Tomàs, una altra desencantada, també exregidora del Partit Socialista, van sumant. Sí, efectivament, no sabia jo eixe nom me quedo un poc sorprès en aquestes coses o sea, sigui, són, a més, històrics del Partit Socialista gent que ha estat molt lligada al Partit Socialista per lo tant, bueno, pues pareix que algo més n'hi ha darrere, o sea sigui, la... no sé si serà una broma, com diuen els socialistes el partit de Mònica Richard, però des de luego, és en tot cas, serà una broma de mal gust pa ells, perquè estan agarrant molta gent del propi Partit Socialista deuen tindre motius per estar preocupats eh, Jo, el que voldria també saber, senyora Richard i senyor Pablo una cosa, és a dir, vostès en concret que busquen en la política. Un sueldo, com la immensa majoria va darrere d'un sueldo en la política, com per exemple socialistes Sorengo, Bois, Mascarell, e inclús José Manuel Prieto o Diana Morant, aquestes noves perles del Partit Socialista sense ofici, sense benefici, que estan esperant a veure si poden minxar d'això. O vostès busquen alguna cosa més, és a dir, venen per emportar-se alguna cosa, o vostès venen per aportar alguna cosa de bé a la nostra ciutat? Nosaltres venim per aportar, és es un moment en què gràcies a Déu els tres estem treballant, tots tenim la nostra feina, com bé ha dit Pablo, ens és difícil moltes vegades estar quatre agendes per poder seguir treballant i ens falta temps per tots els costats, estem en el treball, estem en el telèfon i parlant i hem pensat això i hem fet allò. Nosaltres no volem ser els professionals de la, de la política, nosaltres volem ser persones que volen aportar a esta ciutat. En este caso, Pablo claro, tenía un SEU, tenía SEDE, pero que la Chempuga, no sé, de una manera u otra, aproparse, informarse, saber. Lo que estamos hablando, este partido es un partido pequeño, lo que pasa es que hemos tenido mucha repercusión en una semana, gracias a los medios de comunicación, pero no. O sea, ahora de momento todo es redes sociales, tenemos la página de Facebook, página de Twitter. Pero luego es que al final, eh, si nos ven por la calle, el otro día tomándonos un café se nos acercó una persona diciendo, pues mira, que él era camarero, pero en qué podía ayudar. O sea, porque cuando dicen, ¿quién se une a este partido? O sea, igual no son nombres conocidos en la ciudad, pero conocidos por tema de fallerío o tema de apellido, pero sí que son conocidos por su currículum. O sea, este partido lo que quiere es currículum. O sea, queremos gente profesional. O sea, me da igual de dónde vengas y si eres conocido o no. Mientras demuestres que lo que te importa es esta ciudad y das soluciones, ya está. Y para comunicarse con nosotros si estamos todo el día o por la calle o donde trabajamos o el sábado que estaremos en el puchero o el domingo que estaremos seguramente pues primera línea dando un paseo y tomando un café. Ahí es donde nos van a ver, en la calle, que es donde estamos todos. Una otra perla, Mónica, ni Mónica Richard, ni ninguno de sus integrantes militan en el PSP de PSOE. Y si tuvieran vergüenza torera, lo que deberían hacer es integrarse directamente en el PP de Torro cuyos intereses sirven. Pues mira, res més clar a dir que vinc d'una família d'esquerres sou més roja que una tomaca, per dir-ho d'alguna manera, i tinc els ideals i els valors marcats des de que sóc benvenuda. O sigui, sea, en l'últim lloc en què m'apuntaria, perquè a veure, ha sigut molt fàcil per nosaltres fer una claro. crida al senyor Torró i dir, mira, tenim ganes de fer alguna cosa, pues, ala, pues, mos sumem a les teues files i ja està. No, això és més complicat de lo que pareix. I naixer de Saro és més difícil, com bé diu Pablo, som humildes, encara no tenim una seu social, anem apanyant-nos conforme podem, i això és més difícil, però és inclús un repte personal, no és una il·lusió que teníem, i a més, piense que la sociedad le fa falta y cada vega sí que me ha a que es mes el reconocimiento que está en servir mes en la que arrimamos a otros para decirnos que andaban chiques valens en este caso pablo comenzar de cero es una cosa pero yo pensé que vosotros habéis comenzado vais cero, porque la piedrega se gusta chavo es a decir aunque que traure el cap y decir, peguéme una bocana de aire sí pero no o sea nosotros partimos de cero pero gracias a los medios de comunicación parece que llevamos un año en la política o sea, porque ya vas, oye, soy lo del partido, soy lo de, y digo, oh, si sí, vamos seis días, o sea, había algún familiar que ni lo sabía, o sea, que eso la verdad que nos está viendo muy bien, y sobre todo luego es que, yo creo que la palabra política está un poquito que tendríamos que cambiarla, o sea, qué es, qué es un político, o sea, qué diferencia de un político a un empresario, que, o sea, al final es gente profesional que quiere lo mejor para su ciudad y eso somos nosotros, o sea, aunque a lo mejor la mayoría no venimos de la política. Tampoco tenemos mucho que aprender, a lo mejor, porque ojalá la política fuera perfecta y no teníamos que entrar nosotros. O sea, al final, eh, eh, Carmen, que es psicóloga, yo que vengo del mundo empresarial, Mónica también, o sea, venimos de otros sitios, de otras empresas y vemos muchas cosas que podemos aplicar a la política de esta ciudad. Y es lo que buscamos, o sea, y la verdad es que estamos súper contentos de ver la repercusión que está teniendo. Porque al crear esto, si vemos que la ciudad, bueno, no da igual, no, no, al revés, eh, dicen, por fin, o sea, por fin un partido nuevo. Ni de izquierda, ni de derecha, ni dependes de uno ni de otro. Un partido para la ciudad y de gente de la ciudad. Que te puedo ir a tu casa y decirte, oye, ¿qué pasa? Eh, tengo el problema este con la farola. Tengo el problema que hay una baldosa que está rota. Porque al final la sociedad a veces son esas pequeñas cositas las que les crean el problema día a día. No todo macroestructuras, que si palacios de congresos, que si vamos a hacer un tranvía... No, o sea, a veces su, su día a día es pequeñas cosas. Para eso, para eso se tiene que patear la calle. Don Alberto. Bueno, por pues si voldria saber una cosa més, a dir, imaginem que està cosixbé que algun dia entren vostès en les pròximes eleccions, va ser mesclars, entren vostès des de l'Ajuntament de Gandia i passa aixes coses tan tan especials que passen sempre a principi de la legislatura, és a dir, o sigui, sea, que no hi ha una majoria absoluta i que vostès casualment s'han quedat en mitj, que aixes coses sempre solen passar. Vostès pensen que eh és es innegociable que deu de detentar l'alcaldia la llista més votada o vostès són partidaris de tripartitos, quatripartitos, en definitiva, de repartir-nos el pastís, plenar-nos bé la butxaca i al final encara que no ens aclarim què més dona, però en definitiva de lo que es trata és de veure que traguem. És a dir, democràticament la llista més votada té dret a ostentar l'alcaldia o ja veremos què passa quan llegue el moment? Vosaltres, si vols que el diga, si arribem a estar en l'Ajuntament, l'únic que volem és treballar i no ens hem ni plantejat què pot passar arribat el moment. Nosaltres, de moment, estem naixent, com va dir Juanjo, tot el que ens està caient damunt ja tenim prou, com a parar-nos a, a pensar en tot això. Això ja, si arriba el moment, ja vindrà. I, bueno, ja el dic, nosaltres l'únic que volem és vindre a treballar i, i res més. Penseu arribar a aquest 5%? No lo sabemos. Eh, lo que sí que tenemos claro es que estamos dando lo que creemos que estaba pidiendo la ciudad, que era un partido que pensara por ellos, que, que pensara por la ciudad, por Gandía. Si no llegamos, perfecto. Es que no hacía falta, que la ciudad no lo quería. Si llegamos, mejor todavía. O sea, nosotros es lo que hablamos, no teníamos necesidad de meternos en esto. Lo hacemos porque la gente nos lo decía. Sobre todo a Mónica, que es más conocida, Mónica, hacer algo, por favor. O sea, pero ya es casi suplicando. Lo hemos hecho. Ahora es la ciudadanía, si de verdad eso que dicen lo van a demostrar y de momento lo están haciendo llamándonos, gente dando la cara a cambio de nada. Entonces, si cuando llegan las elecciones lo demuestran, perfecto. Si no, cada uno siga su trabajo. i més rato lliure per a nosaltres. A falta d'un any i mig, aproximadament, per a les eleccions, Mònica, com penseu subvencionar la campanya? Perquè estem parlant d'una quantitat, si voleu arribar directament a la gent, d'una quantitat Nosaltres, està clar que, donat el moment, no podrem fer una macrocampanya com es en els partits. Nosaltres darrere no ens en banyarem res. Pero, bueno, sí que pensem que, com a formiguetes, eh, associació per associació, tocant totes les portes, porta a porta, perquè ahir no ho podran llevar, i això serà la qüestió d'anar patejant-nos i donar-nos a conèixer nosaltres no podem convidar a Xulles ni fer verbenes, però bueno, faeneta eh, le farem. Roberto. Alberto. Bueno, pues yo voldria saber eh, una cosa clara, és a dir, o sea, quins són els problemes més acuciants que té la ciutat de Gandia? És a dir, per on es començarien vostès? O sea, què és el que vostès pensen que es deu de solucionar quan I, i què farien per al bon enteniment d'entre els partits? Perquè està tot en ses enflames, o sea, la relació entre els partits polítics a la ciutat de Gandia està completament en ses enflames. Jo trobo que el prioritari són les persones i sobretot les que venen, les que estan patint més, les que tenen més problemes socials i econòmics, sobretot, i és sobretot els xiquets. Els xiquets en aquest moment venen de famílies i estan patint i no tenen el per què. Nosaltres tots tenim família i veiem la realitat social. El meu fill va a un col·legi públic i allà pues, hi ha de tot. Hi ha de tot i estàs veient i estàs veient i estàs patint. Jo penso que el tema de, del benestar social i la qualitat de vida de les persones Es lo primero a abordar. El social, el tema del turismo también. Tenemos una playa de Gandía. Yo el domingo estuve en Benidorm y lo veo. O sea, tanto que hablan de Benidorm y luego vuelvo a mi playa y digo, ¿pero qué Benidorm... O sea, tenemos una playa grande, ancha, la arena espectacular y no le estamos dando lo que se merece. O sea, tenemos, es que están entrando, pero cada día proyectos, no grandes proyectos, pero pequeños proyectos para intentar pues, que la playa. O sea, está claro que no vamos a conseguir un turismo 12 meses. Eso está clarísimo pero sí que podemos ir alargando como era antes, junio, septiembre, un poquito octubre, intentar coger de ciudades vecinas, pues viene MotoGP, algo les podremos coger de Alicante, algo les podremos coger, porque si al final si la playa va bien, más trabajo y al final nos repercuta a todos. O sea, hay temas que a veces parecen blindados. El otro día lo pusimos en Twitter y a lo mejor luego no puede funcionar, ¿no? El tema de las cabalgatas, porque no se puede replantear a lo mejor una cabalgata el fin de semana cuando se hizo en primera línea en la playa de Gandía. Que luego igual es una locura, pero por ejemplo, dicen, es que las fallas de Gandía que se vayan a, a la playa es mucho trasiego. Las de Grav la lo están haciendo. O sea, si al final eso vemos que repercute en el turismo, ostras, igual hay que replantearse un poquito, eh, no mirar solo para nosotros y abrirnos un poquito más. Pero claro, promocionándolo. O sea, promocionándolo año vista de... El año que viene juntamos cabalgatas, juntamos carnavales y el buen turismo y un... no sé, hay mil ideas. O sea, ahora es hablar por hablar y también hablar es muy fácil, luego es verlo, pero que a veces hay mil ideas, que si entre todos sumamos un poquito, igual podemos tirar para adelante. Única, entrem en recta final bueno, si vols fer un cridament a la gent que està veient-nos abans. Exacte, pues a mi sí que m'agradaria pues tota la gent que tinga, totes les persones que tinguin inquietud d'esta ciutat totes les persones que vinguin a esta ciutat sí que mos agradaria obrir-li les portes que es posaran en contacte amb mosatros, ja vegueu mosatros som gent senzilla, gent del carrer no volem ser polítics professionals volem ser persones per damunt de tot i obertes les portes a tot el món poden posar-se en contacte amb mosatros a través de, de les redes socials, tenim una pàgina a Facebook tenemos nuestros Facebook personales y en breve tendremos una, una web en marcha. Pueden hablar Pablo que este es el partido de los Desencantados. Pero eh, desencantados en, en todos los aspectos, en la política, en un poco también como estamos todos. Queremos ser un poquito digamos la voz del pueblo en el aspecto de hay mucha gente que que quiere hacer pero no puede, no sabe cómo. Pero tanto en lo social como en todo, o sea, en todo. Entonces queremos ser eso, la representación de, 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 de cualquiera, desde el pequeño al grande, porque mucha gente a veces te lo dice, es que quiero y no puedo, que, pues eso, ser la voz de ellos. Y, aporta, y aportar ilusión. ¿cuál? Aportar ilusión. Entonces bueno, todo. sí que les encanto, con problema ¿sí? aportar ilusión. Alberto, la última cuestión y le dice a usted. Sí, pues muy fácil. O sea, yo, por último, una pregunta para los dos. Es decir, no sé si ustedes dos se lo han pasado bien o no se lo han pasado bien en esta primera cafetera express. Ustedes me lo dirán. Pero en el supuesto de que les haya gustado estar aquí, ¿contamos a partir de ahora con su participación habitual en la cafetera para ir conociendo sus propuestas y aportación en los debates? Porque, claro, si quieren presentarse a las elecciones, bueno, será que la gente conozca qué es lo que piensan ustedes de todo lo que afecta a Gandía. Ustedes me dirán. Ustedes tienen la palabra. ha encantado, pero bueno, es lo que decimos, trabajamos y cuadrar horarios a veces no es tan fácil como querríamos, pero sí, por nosotros ningún problema. Tú teleportes que hemos agüin son son bones y no le deixar de de donarnos a conèixer en qualsevol volmillant de comunicació. I ara la ha pregunta que ha fet Alberto, s'ha va passat bé o ha estat a gust? Molt bé, molt, bé. molt bé, Juanjo, moltíssimes gràcies. Pues a ja veu, un partit nou, Partit Social de Gandia, ex militants alguns del Partit Socialista, a tres que no tenen cap de vinculació, però que tenen tornen a tindre il·lusió. Com sempre diem, som vostès els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies. Bona nit.